Bon dia a tothom. En primer lloc, jo crec que el conseller ha donat les gràcies àmpliament, però jo tot i així vull afegir-hi novament l'agraïment a l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques per l'esforç en organitzar amb tant d'èxit aquesta trobada. Per tant, gràcies. Aquesta trobada es... voldria jo només recordar que aquesta trobada respon a una idea que va sorgir a les trobades d'Economia S'Agaró del mes de novembre, on van venir Francina Armengol, la presidenta de les Illes Balears, Ximo Puig, president d'aquí, hi havia també Miquel Iceta, i on, per descomptat en aquest debat, la insuficiència financera va tenir el protagonisme. I per tant, d'aquí va sorgir la necessitat d'impulsar un document, com veig que està passant a tants llocs, per tal de poder abordar de la manera més àmplia possible, a impulsar un debat que ha de culminar forçosament amb un nou sistema de finançament, i això vull dir també que ha estat possible gràcies a FEDEA, i en especial i de manera molt particular el recolzament que en tot moment ha donat Àngel de la Fuente en aquesta iniciativa. El tema del finançament, ja ho hem vist, i ho hem vist des de fa molt temps, és un tema controvertit. És un tema controvertit perquè contenta a pocs. Si em permeteu, contenta bàsicament a les comunitats forals. Els altres és més discutible que contenta. Sí, certament hi haurà alguna que està per sobre de la mitja, però en tot cas el que sí que és veritat, i ho ha dit molt bé el conseller, és que els que estem més perjudicats són els que compartim l'anomenat corredor mediterrani, aquest projecte lent, que va fent llarg i que encara no ha acabat de trobar la seva consolidació, i que jo quan vinc al vostre país ho visc. Vosaltres ho visqueu molt més sovint, però jo vaig trobar que llarg és anar a València amb tren, eh? I tan ràpid que és anar a Madrid. Bueno, és el fet, no? Per tant, volia doncs comentar amb vosaltres aquests aspectes i alhora afegir que la trobada de S'Agaró, naturalment que hi va haver-hi divergències, esclar que n'hi va haver-hi, no podia ser d'altra manera, però també va haver-hi un ampli consens. Un ampli consens en què l'actual sistema és excessivament complicat, és poc transparent, la distribució per habitant ajustat és desigual i en alguns moments inclús arbitraris, podria dir, hi ha dèficit d'autonomia d'ingrés i no hi ha responsabilitat fiscal de les autonomies. Tot plegat fa que aquest sistema hagi, com d'una manera o altra, el tinguem caducat encara que el continuem tenint vigent. Jo crec que urgeix, i això ho comparteixo amb tots vosaltres, la reforma del sistema, que ja portem 2 anys de retras, perquè això ja s'hauria d'haver fet, i per tant, com més retras portem, allò amb els temes econòmics, el retras, si guanyes diners va bé, però si en perds va molt pitjor, eh? Vull dir que el retras perjudica, sobretot, els que tenen dificultats econòmiques. I per tant, hauríem de mirar entre trots de conscienciar que això es solucioni quan abans millor. Jo voldria dir també que el problema, clar, les comunitats autònomes, ho ha dit el conseller, concentren el tronc de l'estat del benestar. I els serveis bàsics com educació i sanitat jo crec que no poden estar lligats a la conjuntura econòmica. Aquí podríem inclús, jo l'altre dia pensant en això, dic, haurem de ressuscitar Beveridge, que com sabeu era liberal, encara que les seves idees li van comprar de seguida els laboristes anglesos. Però ell explicava una cosa que és la base estructural per finançar els serveis públics i la base de millora, que és allò que quan el cicle té beneficiós tu pots posar-hi més diners en aquest cabàs, però tu assegures una franja per tal que no pateixin els serveis bàsics essencials. Per tant, aquí tindria que ser un tema sobre el que tots hauríem de ser molt conscients, perquè llavors ens venen les desigualtats i venen també el perjudici cap a generacions futures i també presents. A la reunió inicial de S'Agaró vam convocar a un ampli grup d'economistes de posicions diferents, però amb voluntat de diàleg. Això és bàsic. Jo crec que el diàleg fa que les coses es pugui arribar a algun punt d'acord. I també representants dels principals partits polítics. L'objectiu, explorar les possibilitats de consens, coincidències, naturalment, però també divergències, que també les hi ha, i són. Creiem que ha d'haver-hi un treball bàsic dels tècnics, però alhora la decisió final ha de ser política. No pot ser d'altra manera, però sí que els tècnics tenim la responsabilitat de mirar d'adobar el tema.
i mirar d'arribar a un consens amb l'acceptació del principi d'ordinalitat, que, bueno, tu has parlat dels valencians, vull parlar una mica també dels catalans, no? Que nosaltres, els catalans, creiem que és un principi que, tot i que ens agradaria molt que el nivell igualitari segurament fos possible, la veritat és que la realitat et porta això i que l'Àngel diu, i perdona si te cito mal, però espero que te cite bien, no me mires que te'n sabes com... L'Àngel diu que no impedeix l'anivellació total, per tant, ja ho explicarà ell. A veure, no estem discutint, com és lògic, que regions relativament riques, i dic relativament, perquè això de ser ric i pobre sempre és relatiu, també, tinguin que portar regions relativament pobres per aconseguir que els serveis bàsics quedin degudament atesos. Però el sistema actual resulta massa complicat, és molt complex, introdueix, com deia, canvis arbitraris amb la posició relativa de les comunitats autònomes en termes de recursos per evitar ajustar. Per tant, comences d'una manera i acabes baixant graons. Per fer-ho ben senzillet. I això és una de les coses que a casa nostra, i quan dic a casa nostra penso molt en Catalunya i el moviment independentista, etc., és un dels elements que ens costa més d'explicar, perquè hi ha coses que no hi ha qui les expliqui. I si no s'entén, no s'entén perquè no és lògic. La voluntat també ha estat ampliar aquest debat al número més ampli de tècnics i experts i també portar-lo a diferents territoris. La primera presentació la vam fer a Barcelona, al Cercle d'Economia, després vam anar a FEDE a Madrid, hem estat a Sevilla, a l'Observatori Econòmic d'Andalusia, i avui estem aquí amb vosaltres i també en presència balear. No perquè no hi vulguem anar, perquè és un dels destins que més agrada a tothom, però no podíem anar per tot Espanya i llavors hem anat fent una mica de convidades per anar fent pinya i que tothom se senti part del tema. En totes les reunions hi ha hagut un bon debat, s'han aportat punts de vista nous, ara tindrem que veure tot plegat això, com ho canalitzem, com ho sumem, com ho afegim, com ho podem fer, per tal de que quan hi hagi un nou govern, que esperem que no triguem massa més, es pugui tirar endavant aquesta reforma tan necessària. El que sí que és clar és que no es pot demorar més una situació que a més ve emmascarada pel Fons de Liquiditat Autonòmica, és a dir, que financia crèdits, com crèdits, gastos i inversions que haurien de ser coberts sense recórrer a l'endeutament. I per tant, això, que és conseqüència de la insuficiència financera i també el dèficit d'autonomia d'ingrés i la falta de responsabilitat fiscal. Sense oblidar una altra cosa, que és el pla de pagament als proveïdors i la discutible distribució del dèficit tolerat per Brussel·les. Aquesta és una altra de les coses que, bueno, et reparteixen la part del dèficit d'una manera que jo crec que és discutible, com a mínim, entre el govern central, naturalment, i les comunitats autònomes. Finalment, jo volia comentar-vos una mica la situació que tenim els catalans no rupturistes. Els catalans no rupturistes ens resulta molt difícil imposar-nos el relat històric dels independentistes. Molts catalans s'han cregut, alguns de bona fe, els altres menys, però s'han cregut que el plet actual és fill de la guerra de successió. S'ho han cregut. I que la guerra de l'any 1936, per tant, l'anomenada guerra incivil, és una conseqüència del decret de nova planta del 1716. Estan plenament segurs que Espanya vol fer desaparèixer la identitat nacional catalana i els independentistes consideren que la seva estratègia de confrontació amb Espanya és la continuació de les guerres perdudes per mitjans polítics. Això és una doctrina molt compartida. Que això tingui o no solució a curt i a mitjà plaç depèn de moltes coses, de la capacitat política i de buscar i trobar solucions. Des del punt de vista econòmic, el principal argument dels independentistes és que les regions mediterrànies, l'Aran, per tant, Catalunya, València i Balear, patim un espoli fiscal. Bueno, jo dic que això ho diuen els independentistes, alguns altres també ho pensen, però no ho diuen. Però aquí deixem-ho. O almenys
suporten una solidaritat excessiva respecte a altres regions espanyoles, tant si els càlculs es fan en base al mètode de flux monetari com si es fan en base al mètode càrrega-benefici. No hem discutit, o no es discuteix, el tema canari, perperquè és una regió ultraperifèrica que sembla que ha de ser objecte d'una atenció particular. Però, en canvi, i aquest és un tema, quan tu explicaves, conseller, la importància d'un reparto més equitatiu, aquí hi ha un tema que s'ha d'abordar, que s'ha abordat, que jo el passo una mica per sobre, però sí que preocupa els règims especials aplicats a Euskadi i Navarra. És a dir, és la principal distorsió de l'actual sistema de finançament de les comunitats autònomes. I sense discutir la legitimitat constitucional d'aquests règims, que està de més reflectida a la Constitució espanyola, nosaltres entenem que s'ha de procedir a reconsiderar el muntant del cupo basc i de l'aportació navarra. I aquest és un tema que hi ha algunes propostes que després ja s'explicaran, però que si no es resol això, resulta molt difícil l'altre repartiment, encara que sigui una cosa de llarg calendari, perquè treure allò que es té costa molt més que donar-ho. Les tensions en el cas de Catalunya han donat lloc a una reivindicació política d'obtenir un estat propi integrat a la Unió Europea. Una mica la carta als Reis, no? Però el problema està en que encara ningú ens ha explicat bé quins costos i beneficis estàtics i dinàmics podria comportar una decisió d'aquest calat. Però sí que aconseguit idealitzar sols millor que en Espanya, com ha succeït amb el Brexit, que després ja hem vist com està. La iniciativa respon, ja acabo de seguida, respon a la necessitat de dissenyar un sistema transparent en què els ciutadans de regions donants i regions receptores se sentin còmodos. Jo no sé si s'han de sentir justos, perquè això de la justícia total és molt difícil, crec jo, però còmodos sí. Còmodos i alhora no puguin invocar a greuges comparatius relatius no explicables per raons objectives. És urgent que aquest nou govern, que tots esperem, solucioni aquest problema i creiem també que aquestes solucions no poden ser només, com abans he dit, arguments purament tècnics, sinó que hauran d'incloure també elements polítics que aconsegueixin apaciguar les desavinences que el purament tècnic no sempre pot resoldre. I moltíssimes gràcies.